El guardià del procés. Supercat, el guardià del procés. Supercat, ja no cal patir més. Supercat, el guardià del procés. A la independència ens portarà. Això no arriba per enlloc. Patriots, què tal? Soc en Supercat. Atenció, perquè en aquest capítol m'he desplaçat fins aquí, a la seu del PP. Patriots, després dels escorcolls al capdem de Convergència i també a la mateixa seu, el que faré jo serà el mateix, un registre sorpresa a la seu del PP. He convocat a tota la premsa espanyola una hora abans perquè sigués aquí, però no hi ha ningú. Res, Patriots, doncs jo mateix ho faré. Vaig a fer el registre sorpresa. Som-hi! Sembla ser que s'han enterat que venia i està super tancada, però no passa res. Em teletransportaré. Entraré a dins i trauré tot el que trobi. Som-hi! Teletransportació... Caram, tot això és el que he trobat. Anem a investigar. Patriots, ja som a la Catcova. Som aquí per investigar a fons tot el que hem requisat. Comencem per l'ordinador. Hi ha una carpeta que diu Top Secret. Sí, aquí diu les bases intel·lectuals del PP. Anem a veure? Anem a veure què diu aquesta altra carpeta. Pues yo sí te insulto porque estoy hasta ahí de aguantaros las mentiras que decís. Aquí hi ha un altre arxiu que diu Top Secret. Anem a veure. Tinky Winky. Tinky Winky. Dipsy. Ara ho entenc perquè és Top Secret. Anem a veure què tenen a la bossa. Primer de tot veig aquí un sobre. Bueno, de fet n'hi ha diversos de sobres. Aquesta gent, Déu-n'hi-do, eh? I a més tots amb la lletra B. Ostres, un traje, en català tratge. Tenim una corbata, aviam què més. Un CD de la Camarga. Ara l'escoltem. Aviam què veig aquí, però què és això? Meva! Una escombra i un llevataques. Això segur que és de l'Albiol. Això sembla el bolso de la Mary Poppins. Aviam, deixa'm veure. Ui, això és caduc. Ostres, i això? Qui deu ser? Mira, hi ha una inscripció. Para nuestro amigo MR. MR? No sé qui deu ser. Bé, deixem-ho estar. Aquesta gent ens dona moltes lliçons i ja veiem que... Ui, Patriots, he donat un cop. Molt bé, Patriots, deixem de buscar. Ja està clar que aquesta gent que va donar lliçons potser que mirin una miqueta cap a casa seva. El que faig ara és marxar corrents cap a l'acte de Junts pel Sí dels candidats. Som-hi, cap a l'Arc de Triomf. Patriots, què tal? He vingut fins aquí a l'Arc de Triomf, al passeig Lluís Companys, per entregar barretines, però no unes barretines qualsevol, sinó les superbarretines. Aquestes barretines tenen superpoders, intentarem entregar-la a tots els polítics que avui estan aquí perquè aquesta campanya els hi vagi el millor possible. Som-hi, Patriots! Què tal, Toni? Molt bé. Escolta'm, de veure't. és dels que ens agrada d'Unió, que ara ja no són Unió, i que és dels nostres, diguéssim, no? Podem definir-ho així? Ho podem definir. Ara venen moments difícils, perquè ve una campanya molt difícil. Regalo una superbarretina. És una superbarretina, és grossa, aquesta barretina. Aviam, prova-la. Provem. Perfecte. Patriots, el Toni amb la barretina, superbarretina, t'explico, té superpoders. Ah, sí? Quan vegis que hi hagi algun espanyolista que et fot molta canya, et poses la barretina i vindré a ajudar. Fantàstic. D'acord, Toni? Pues escolta, content. Molt bé. Això em dona molta seguretat. Molt bé, gràcies, Patriots. Seguim buscant a més polítics. Ahora dime si me acuerdo de ti. Estem amb l'Eduardo Reyes de Súmate i en Supercat li regalarà una barretina. Eduardo, és una barretina que té superpoders, perquè ara ja comencen a fotre'ns canya des d'Espanya. Sí. Tu posa-te-la. No, voy a hacer algo mejor que ponérmela. Què faràs? Voy a hacer algo mejor que ponerla. La voy a enmarcar y la voy a guardar con la fecha de hoy. Oh! Patriots! Eduardo, per tu? Multichatos. Som no. Segon, no me'l distrec. Patriots, tenim en Miki Moto amb nosaltres. Miki, escolta, com ho veus això? Estem avui amb una efervescència a sobre, no? Després d'aquest acte. Jo el que veig més important és que la gent està contenta, la gent està rient, la gent està il·lusionada i això em sembla que és el més important. Si mires altres formacions, quan fan declaracions i tal, tots estan enfadats i estan com d'aquesta manera. I aquí estem feliços. Estem bastant feliços A més amb el Supercat. i del tot il·lusionats, efectivament. Has vist algun capítol, m'has dit? He vist un capítol que t'anaves a la Meridiana... Sí, a dormir, a ser el primer. Doncs aquest el vaig veure. I què tal, ves? L'he vist molt bé. Escolta, mira,
mira, et regalaré un guant. Molt bé. Perquè aquests guants tenen superpoders, Miqui, i ara que tu també et toca estar en campanya perquè ets candidat, quan vinguin atacs d'Espanya, que ja han començat avui, fer xou, bueno, sí, en campanya, doncs és un guant que et protegirà. Molt bé. Pots fer cop de guant, tam, saps? S'ha de fer així? Sí, mira, prou amb mi. Perfecte. Miqui Moto. Moltes gràcies. Gràcies a tu. Coneixes o no? Hòstia. Mira. Bueno, és un salsa d'Artur. Et porto una barretina. Artur. Et porto una barretina, Artur. Soc el Supercat, hola. El coneixes, Artur? Ara no. Et puc regalar una barretina? Bé, Artur. Gràcies. Ja en tinc alguna, per això. És una barretina amb superpoders per tots els atacs que rebràs. Adéu, Artur. Supercat, el guardià del procés, a la independència ens portarà.